Jo tenia clar que el que volen era imposar l'odi, la separació entre la societat i de més. I aquells dies vaig portar el vel encara, és a dir, potser perquè jo pensava hi haurà persones que amb la por no se'l posaran, i jo aquells dies me'l vaig posar. Vaig anar a les manifestacions amb el vel i perquè no m'anaven a tirar cap enrere. I no, jo crec que més que canviar-me en el sentit de tirar-me cap enrere, vaig voler posar-me de cara a l'amenaça de la por. El primer dia, sobretot perquè com que era tota la ciutadania, no només els musulmans, doncs jo creia que era important que hi hagués persones amb vel, noies amb vel o que poguessin demostrar també entre la ciutadania, perquè van començar a criticar d'una forma que nosaltres ens diuen que hem de condemnar tot això. Jo no entenc per què, però aquell dia me l'haig posat com a símbol de que clarament condemnem això. Entre tantes persones que potser creuen que era com una forma de fer callar boques.